l'actualitat, mantenir la formació professional en compartiments estancs és molt estúpid. Segurament que en molt temps enrere ja ho devia ser, però ara ho és de manera evident, perquè partim de dues coses que són indiscutibles. Per un cantó és l'educació és al llarg de la vida, l'educació, la formació és constant, és la inicial, és la continuada, però per altra banda la societat és una, el mercat laboral és un, i fem una política de formació professional molt antiquada si no entenem que la formació professional ha de ser una, tot i que pot tenir, i ha de tenir fases diferents. Evidentment ha d'haver-hi una formació professional inicial, evidentment, hi ha d'haver-hi una continuada i una ocupacional, però el plantejament ha de ser estrictament unificat, perquè a més, diguem-ne, els alumnes de formació professional inicial estan destinats a fer la continuada. I nosaltres hem de saber, des de l'administració, que l'oferta sigui unificada, que sigui conjunta. I, per tant, jo crec que en aquest sentit és fonamental, tot i que aquí tinguem una tradició, que hi ha una part de formació professional que se pensa des del Departament d'Educació i una part que es pensa des del Departament de Treball, però a més ja tenim una pràctica dels 2 darrers anys que el conseller El Homrani i jo pensem la formació professional de manera conjunta i en parlem de manera conjunta. Al final, jo sempre explico un símil. La formació professional és com un puzzle, però ara mateix tenim les peces separades i no et deixa veure tota la imatge. Al final, integrar la formació professional és fer el puzzle i que tinguis la imatge completa i que aprofitis tota la potencialitat que té la formació professional. Els que venim una miqueta del sector a nivell professional ho sabem. Portem 20 i escaig anys parlant de la integració dels subsistemes de formació professional, que això un ciutadà normal no sap què és. Però al final és explicar-li. No, el que fem és tenir una mirada conjunta. El que fem és sumar les fortaleses de cada àmbit i que sumades donen molta més força, i aprofitar també les estructures de cada àmbit, conjuntant-les. És aquest exercici, és fer puzzle, és acabar el puzzle, i és absolutament necessari. No té cap sentit tenir un puzzle per no fer-lo. I tenim infraestructures dependents de treball, dependents d'educació i en algun cas dependents també d'agricultura o dependents també de territori, que són infraestructures de formació professional que les hem de poder utilitzar tots i per tot el tipus de formació professional, i amb això, diguem-ne, és el que estem treballant i jo crec que al final és el pas més important. Sempre ho explico, i amb el conseller Bargalló n'hem parlat molt, que els elements de l'estructura, que és absolutament necessària, que és aquest element d'integració administrativa, entre cometes, no ens facin no veure el que és important. I el que és important és com sumem sinergies. I aquests 2 anys ho hem anat fent. Doncs teníem alguns exemples. Nosaltres, com a Departament de Treball, teníem detectats territoris on en l'oferta de la formació ocupacional o de la formació contínua no teníem la resposta entorn dels proveïdors, per dir-ho d'alguna manera, dels agents educatius necessària. Dius, doncs té algun sentit si tinc centres de formació professional del sistema reglat, del sistema educatiu que poden fer aquest exercici? I per això l'altre dia estàvem conjuntament a Olot valorant el primer pilot i l'ampliarem. Al final també el que és necessari és que dintre del món de la formació professional, dels seus professionals, els professors, les entitats, els alumnes, tinguin l'edat que tinguin, vegin elements concrets, horitzons concrets que els donen una millor resposta. I al final aquesta integració també
té un sentit entorn de que hi ha una llei que volem acomplir i que estem treballant per acomplir-la, que és la llei de formació professional i de qualificacions professionals i el que significa entorn de l'agència. I l'agència també és un canvi de mirada que per nosaltres segurament la tenim molt interioritzada, però que crec que és molt potent. Podem fer formació professional sense una participació i una mirada conjunta amb el teixit productiu, amb els representants dels treballadors i treballadores? No. I tindran un paper important a l'hora de poder codecidir aquells aspectes estratègics. Després les responsabilitats de gestió les assumim qui tenim les responsabilitats de gestió, faltaria menys. Però aquesta mirada és absolutament necessària. Jo sempre ho explico, la formació professional és un win-win, perquè és una bona qualificació professional a la motxilla de la persona i les eines per requalificar-se, i això és una victòria per la persona, i és el millor ara mateix davant d'un món del treball que canvia i que està canviant de forma contínua, però també, i això és important recordar-ho, i aquesta mirada jo la tinc molt incorporada, és una palanca de transformació del teixit productiu. És una palanca que ajuda a tenir millors bases productives, a tenir un model productiu més potent. I això els agents ens han d'ajudar i hem de ser capaços de situar-ho. I per això és un canvi molt gran en certs àmbits de l'administració, poder tenir aquest paper dels agents. I a més, jo crec que el cas dels agents és un exemple de la necessitat indiscutible i ja inajornable de la integració. Nosaltres des del Departament d'Educació tenim la millor infraestructura territorial de formació professional. La millor en el sentit que és la que està a més llocs, la que té més recursos i està a més llocs. Més capil·laritat. Aquests centres que els tenim per tot el país tenen contactes amb les empreses del seu entorn. Però nosaltres com a Departament d'Educació i els centres com a centres no tenen contacte amb els agents socials, amb el que vol dir agent social. Qui té l'expertesa del diàleg constant i del treball constant amb els agents socials? El Departament de Treball. És qui té l'expertesa, no la tenim nosaltres. I per tant, fins i tot si no hi hagués integració, que hi ha de ser, que hi està sent i que hi serà, hauríem de demanar d'anar de la mà del Departament de Treball per fer aquest pas necessari i definitiu de treballar amb els agents socials, la formació professional inicial també. Però és que justament és l'expertesa la té el Departament de Treball, per tant, tots els dos departaments tenim expertesa en el món de la formació professional, tenim expertesa en coses que poden ser conjuntes, però tenim expertesa en coses que l'altre fins ara no hi ha treballat. Fer-ho conjuntament, conjuminar-ho, fer-ho de manera unitària, suma les experteses, arriba a les experteses en tots els àmbits i les multiplica. Per tant, em sembla absolutament, no necessari, indispensable que aquesta integració que ja hem començat la continuem i arribem a tancar-la. Tenim alguns exemples. Insisteixo que, a més, ja hi havia moltes pràctiques. Ja hi havia molts directors de centres de formació professional inicial dels nostres instituts d'FP que ja ho estaven fent, que ja col·laboraven. Però tenim, en aquell moment, jo crec, la pràctica que explicava el Consell Homrani abans, és a dir, en algunes comarques de Girona i en algunes comarques de Tarragona ja hem treballat fent que centres de formació professional, en col·laboració amb el SOC, hagin ja fet una oferta de formació ocupacional. I l'experiència ha estat positiva, perquè hi ha hagut més oferta de formació ocupacional en aquell territori que la que hi havia, ha estat, diguem-ne, més ordenada, i a la vegada els centres de formació professional s'han obert més al món laboral amb aquesta oferta. I l'experiència, ens ho deia el director i l'equip directiu d'Olot, ha estat molt positiva. Com sempre, en el començament, hi ha hagut algun moment potser alguna disfunció, ha calgut en un altre moment potser donar més suport, però l'experiència ha estat molt positiva, perquè els centres de formació professional encara han pogut fer més oferta, perquè la formació ocupacional en aquell territori ha estat més potent, perquè el SOC ha pogut donar
un servei més potent, i al final l'alumne, el treballador, l'alumne que ha tingut aquella oferta ha estat al costat de l'alumne inicial i no hi ha hagut diferència. I tenim també el que en diem els CRICs, és a dir, els Centres de Recerca i Innovació Tecnològica en Formació Professional, el primer del qual que s'està desenvolupant és a Tarragona, i està desenvolupant-se amb una força increïble. És a dir, jo, com a conseller i com a tarragoní, puc dir que m'estic absolutament emocionat de l'empenta que està agafant en el sentit de centres de formació professional que hi participen, d'empreses que hi participen, de com han sabut integrar-hi també la universitat, de com han sabut integrar-hi agents institucionals del territori, amb uns plantejaments. Avui, per exemple, o ahir, no recordo, gent de formació professional del departament, d'instituts, gent de la universitat i gent del clúster de la fusta de la Sénia estaven parlant de començar a fer unes propostes conjuntes a partir d'aquests centres. Jo crec que és un exemple perquè hi participem nosaltres, participa Treball, hi participa la universitat, hi participa el món empresarial, hi participen representants laborals. Per tant, jo crec que està sortint aquest primer CRIT, que és un nom aquest primer centre de recerca i investigació tecnològica molt potent. I jo crec que aquests dos exemples, en els quals, diguem-ne, són diferents, que tenen la virtut de ser territorialitzats, ens manquen molt clarament el camí de que això ho hem d'extendre. I insisteixo, és que si no ho féssim, jo crec que la realitat ens hi portaria. Ens hi portaria tard i malament. Al final, assolirem completament l'objectiu el dia que el Joan, que la Naïma, que la Maria faci una formació i no sàpiga, faci formació professional i no sàpiga, perquè no és la seva preocupació, si allò és educació, és treball, és universitats, no, aquest és l'element, i aquí és el que parlava abans, horitzons i canvis concrets. Horitzons i canvis concrets. Ara portem un temps treballant de forma molt clara entorn dels processos d'acreditació, i és un altre element. Quan una persona es presenta al procés d'acreditació, algú pensa que li importa si el procés d'acreditació ha estat impulsat per l'Institut Català de Qualificacions Professionals del Departament d'Educació o pel Servei Públic d'Ocupació de Catalunya, que és el SOC? Al Joan, a la Naïma, no els importa res, això. El que volen és fer un procés d'acreditació i acreditar aquelles competències que han adquirit a partir de la seva experiència laboral. Ja està. I de fet no tenen ni per què saber, com deia el conseller, el Hamrani, no tenen ni per què saber, diguem-ne, a quin departament pertany el funcionari que ha acabat fent el tràmit perquè l'acreditació sigui possible. No tenen ni per què saber-ho. Per mi, els processos d'acreditació són un element d'equitat, és a dir, de justícia social. Hi ha unes persones que tenen unes competències i que han de poder demostrar-les oficialment i els ajuda entorn de la seva reincorporació al món del treball. Però a part d'equitat, a part de justícia social, que és importantíssim, també té un element clau. En aquest puzzle que és la formació professional, un bon procés d'acreditació, acreditar, el que ens fa és tenir molt poques persones sense qualificació professional. Per què? Perquè habitualment és molt complicat que en un procés d'acreditació acreditis tota la qualificació professional. Que dius, són d'aquestes paraules que dius que no hauríem d'utilitzar. Tot el que és la teva professió, la teva part de la professió, habitualment és molt complicat que l'acreditis sencera. Amb el que és també un impuls a allò que portem dient molt de temps, però que hem d'impulsar, que és la formació al llarg de la vida. Un procés d'acreditació acaba
comportant que la persona hagi de fer el mòdul per acabar amb la unitat de competència que li faltava, que també sigui conscient de que tinc l'acreditació d'aquesta qualificació, si és gairebé el 30 o el 40% d'un grau de formació mitjana, depenent del nivell, i això és una manera d'incentivar aquesta lògica de que la formació és al llarg de la vida i de facilitar-ho. I després, el primer element, que és clau, equitat i justícia social. Tenim gent que sap fer molt bé moltes coses, que les ha après al llarg de la seva trajectòria professional i que les ha de poder acreditar professionalment perquè els ajuda a la seva reincorporació, al seu canvi professional, i aquest és un element que, si no, no tenen la manera de demostrar-ho, amb el que és un element de justícia social. Sí, i a més, jo ara que estava escoltant-te, pensava, perquè a més a vegades hi ha imatges molt tòpiques sobre la formació professional, hi ha moltes de molt tòpiques, hi ha aquella imatge de que, ostres, la formació professional superior és a un nivell molt distanciat de la superior universitària, i no. Els graus superiors fan un nivell de formació professionalitzadora, en alguns casos, amb estudis paral·lels al món universitari, que la professionalització la fa la FP i que el món universitari fa la investigació. Però no només això, sinó que també el tòpic que a la formació professional hi van els alumnes d'una edat concreta. Nosaltres tenim moltes famílies professionals amb alumnes de grups generacionals superiors al que s'entén com l'estudiantil, perquè també estem fent una formació ocupacional i una acreditació a través de la inicial. Jo l'altre dia vaig anar a visitar amb la consellera Vergés l'Institut Bonanova, que està a l'estació de França, que és un institut de ciències de la salut. Allí estudiava gent jove, però també estudiava gent que ja està de l'àmbit de la salut, però vol tenir una millor formació, vol tenir una formació en aspectes de la salut que no tenia, però també m'estaven explicant totes les formacions que estaven fent persones que ja treballen en el món de la salut des del mateix institut, no hi ha com a inicial. Insisteixo, és que la realitat ja està passant. És a dir, la formació professional inicial, la tradicionalment dependent del Departament d'Educació, és molt diferent que la majoria dels clitxers que encara té segons quina gent. És molt avançada, és molt moderna, és molt completa, és molt diversa, és molt professionalitzadora i està molt oberta a sortir-se'n, diguem-ne, dels cànons de les edats o dels cànons dels currículums tancats, i en aquest sentit jo crec que de vegades em sembla que potser nosaltres un dels problemes que encara no hem pogut superar és no saber explicar a la població en general la situació de la formació professional ara. Però justament la població en general també és la població que treballa al Departament de Treball i és la població a la qual va tota la formació professional. Per tant, és obrint-nos, fent-la per tothom, com tothom sabrà què és el que estem fent. Que són paraules, si em permet. Això passa a la formació professional i passa a tots els àmbits de la vida, i a tots els àmbits professionals. Però en el fons és un tema molt senzill, que és de quina manera treballem de forma conjunta tots i totes per assegurar que l'oferta que fem de formació professional dona resposta a les necessitats de les persones i del teixit productiu. I que també som capaços d'avançar-nos entorn d'alguns elements de canvis del món del treball. I és així. Amb aquest exercici que estem fent d'integració, la utilitat que li pot anar, per exemple, amb aquesta mirada integrada de la formació professional a l'observatori del model productiu i del mercat de treball és clau. I la capacitat que també tinguem de que conèixer les demandes específiques que fan empreses concretes, amb noms i cognoms, a instituts concrets, amb noms i cognoms, a tot el territori, sumem
sumem, és buscar aquest element, és situar, i el que necessitem és fer-ho així. Per això és tan important la capil·laritat a tot el territori, però també la capil·laritat entorn dels propis agents, perquè això és el que ens fa forts. Tots sabem que estem, per exemple, en un procés de transformació de certs sectors professionals. Doncs aprofitem aquest coneixement perquè tota la programació que fem també incorpori aquesta transformació que sabem que es donarà en breu. I quan parlem de prospecció, d'oferta, de conèixer les necessitats, estem parlant d'una cosa tan senzilla com aquesta. I que, sumant l'expertesa dels dos departaments i de més gent, podem tenir molta més capacitat d'alinear-les. L'oferta de la FOAP segurament té molt a veure amb l'oferta de formació professional inicial en el territori concret, perquè els territoris tenen teixits productius que tiren més i no és el mateix el tarragonès que la Garrotxa. I és això. I quan utilitzem aquestes paraules que moltes vegades no s'entenen, jo intento explicar-ho de forma molt clara. Què li proposem? Què volem fer? Acompanyar els nostres conciutadans a que la formació professional que fem, més enllà de si és reglada, si no, si és ocupacional, que la formació professional que fem estigui vinculada a les seves necessitats i a les necessitats del teixit empresarial i també acompanyin en aquesta transformació i que també, fins i tot, ens serveixi de palanca per tenir un model productiu més fort i millors condicions laborals. I a més, jo estic molt satisfet d'alguns dels passos que s'han donat en els dos darrers cursos. Per exemple, en l'obertura de noves famílies professionals o de nous estudis professionals inicials que no hi eren i que segurament van dirigits a uns nínxols de mercat laboral molt petits, però que hi són, i que no hi havia formació. Un exemple, l'obertura enguany del grau de torroneria a Agramunt, no n'hi havia a Catalunya. És evident que no serà mai una família professional extesa de tot el territori, però és una família professional que no tenia fins ara formació inicial. O els estudis que ja portem 2 anys fent de mecànica de vaixells d'esbarjo, que es fan en diversos municipis de Catalunya amb Institut d'FP i Port, que és una mecànica específica que fins ara no hi havia formació inicial professional. O el que van començar també l'any passat, amb molt d'èxit, la de bomber, la formació professional de prevenció i extinció d'incendis per a bombers que no són del servei públic, però que són de les empreses de bombers particulars o de les bombers d'empreses, que ha tingut també molt èxit. No són famílies professionals que mai seran molt grans, però compleixen un servei de formació professional inicial per a unes realitats o territorials o laborals que fins ara el sistema no servia. Jo crec que també és un dels elements del futur. Ja no hem de pensar en aquella formació professional de grans famílies que estan a tot arreu, no més, i segurament no com a eix substantiu del sistema, sinó aquella formació professional que serveix també a les necessitats de formació d'un territori, d'un sector, i per tant que cobreix una demanda i que assegura als alumnes una sortida professional en allò que volien fer, perquè és evident que tota la gent que enguany s'ha preguntat al grau de torroneria d'Agramunt és gent que volia fer aquell grau, perquè hi ha gent del territori i gent de fora. Jo crec que en aquest sentit, com a la formació professional en esports que hem fet a la Pobla de Segur, que hem institucionalitzat definitivament, en què tenim alumnat d'arreu del país i de fora. Jo crec que això també és acabar en aquest tòpic, en aquest motllo de que la formació professional són 4 o 5 famílies, bàsicament, i que les anem reproduint per tot arreu. I això té a veure amb
amb aquest concepte que deia el conseller, la prospecció, la planificació, el pensar el territori en la realitat. Amb això jo ara m'estàs fent recordar quan anaves explicant projectes concrets que heu anat desenvolupant i que cadascú... Jo fa poc vaig estar a Vilanova i la Geltrú, que hi ha conjuntament amb l'Ajuntament un centre de formació especialitzat, i dic centre de formació perquè és formació professional, encara que en aquest cas ha estat més impulsat pel departament que em pertoca coordinar, amb temes de motors d'avió. I vam tancar un conveni amb el Departament de Territori també per situar-ho, i quan vaig fer la visita a mi em va sobtar absolutament quan parlant amb els alumnes de Bilbao, de Sevilla, de Madrid, és dir, i em van dir, és que Catalunya és l'únic lloc on hi ha aquesta oferta formativa de l'àmbit públic. A tota la resta de l'Estat és tot privat, i aquí és on podem sumar moltíssim, i on és aquest l'element que entre tots plegats ho podem fer, i en aquest cas teníem també la complicitat del Departament de Territori, que li toca portar als aeroports d'aquest país i que sap que hi ha unes demandes de mecànics de manteniment, etc. I això es complementa amb la formació de l'Institut del Prat, si no em falla la memòria, sí, que té, vull dir, és aquest l'element. I a més, vull reivindicar que el nostre sistema de formació professional total és capdavanter en moltes coses. L'Institut aquest de la Pobla Segur d'Esports de Muntanya rep per a fer formació contínua a professionals de seguretat i d'extensió d'incendis de diversos països d'Europa, que van a fer allí formacions, per exemple, amb submarinisme de muntanya, per rescats, etc. I jo crec que existeixo, volia aprofitar també qualsevol espai per posar en valor aquesta qualitat i excel·lència del nostre sistema de formació professional. Insisteixo davant de vegades d'aquests tòpics, perquè a més és aquesta qualitat que ens permetrà que la integració encara sigui millor, perquè no és una integració per salvar subsistemes, és una integració de bons subsistemes per fer una excel·lència de sistema. La formació professional dual, que al final és que les pràctiques dels alumnes de formació professional inicial a l'empresa siguin millors, tinguin més hores, tinguin més capacitat formativa i siguin més útils per a la formació d'aquest alumne, i a la vegada el teixit industrial pugui treballar conjuntament en la formació professional i en la millora. La FP dual és això, és agafar les pràctiques de sempre i fer-les millor, amb més temps, amb més dedicació, amb més treball, amb més tutorització des del món laboral i de l'empresa. Nosaltres d'emmirallar-nos en el gust difícil, tenim contactes amb molts estats europeus. La FP dual a Alemanya. La FP dual a Alemanya és una altra història, que mai podrà ser la nostra aquí, perquè parteix d'unes cambres de comerç que allí són la patronal, que reserven una part de les aportacions patronals pel desenvolupament de la formació professional. Això aquí no és, i ja no cal que ens ho plantegem en un futur, si més no immediat. Per tant, aquí no podem fer el mateix tipus de FP dual perquè partim de dues realitats diferents. Sí que sabem que Europa ens diu la pràctica de l'alumnat ha de ser un 30% de FP dual. Nosaltres estem al 20%, 20 i escaig per cent ara. Veníem de l'11% fa pocs anys, ara estem al 20%. Les dades del Ministeri a nivell d'Estat és un 3%. L'Estat està de mitjana d'un 3, l'altre estan de mitjana d'un 20 i poc més, a Europa es diuen 30. Cap on anem? Cap al 30. Per què ens ho diu Europa? Sí, però perquè la FP dual és un bon instrument de formació, d'inserció i de contacte dels nostres centres amb la realitat laboral. En quines famílies? En totes les que sigui possible, perquè en totes és possible. I torno a l'exemple, fem FP dual sanitària. Fem FP dual sanitària.
fem FP dual, per exemple, a l'administració pública, que a vegades és difícil, que a vegades resulta que acaba sent més fàcil poder conveniar FP dual amb una empresa que poder combinar FP dual amb una institució pública. A vegades és més difícil. I jo quan a vegades el conseller diu que ell ve del món de l'ocupacional, jo he estat els darrers 10 anys abans de tornar a ser conseller d'Educació, treballant, entre altres coses, des d'un Institut de Ciències de l'Educació en les pràctiques del professorat d'FP a empresa i institucions, que no és la dual, perquè ve a ser la dual del professorat, per dir-ho així. I sé que m'era molt més fàcil treballar les pràctiques del professorat d'FP a la BASF o en una perruqueria de barri que treballar-les a la mateixa universitat o en una dependència de la Generalitat. Bé, això són coses que hem de superar, és a dir, hem d'aconseguir els mecanismes perquè la FP dual pugui arribar a qualsevol tipus d'empresa, a qualsevol tipus d'institució, perquè no hi ha cap tipus de treball en què la dual sigui millor. És a dir, tots els treballs necessiten formació, tota la formació necessita pràctica. Aquesta és molt complicada, Aquesta pregunta és molt complicada perquè en el fons no és un element de la formació professional, és un element de la societat, de la comunitat en la que vivim, de la que participem. Trencar sostres de vidre és el que pertoca, trencar sostres de vidre i buscar de quina manera facilites el que a vegades oblidem, que és aquest equilibri entre la millor sortida personal i professional i com som capaços de generar vocacions i mostrar que les vocacions no tenen gènere. I aquest és l'element més complicat a l'hora d'afrontar-ho. I això s'ha de treballar com a societat, com a comunitat. Crec que de tant en tant, i ho dic en defensa del sistema educatiu i en defensa de la formació professional global, a vegades com a comunitat i com a societat situem reptes a alguns àmbits concrets que no som conscients que no són el repte del sistema educatiu. És el repte que tenim com a país, com a societat, i que no li podem deixar a que l'únic a afrontar-ho sigui la pròpia formació professional, sinó que ho hem d'afrontar tots. Explicaré una anècdota. Ara, amb la pandèmia, no és possible. Abans de la pandèmia, jo quan feia visites territorials, i algunes que s'allargaven una miqueta, etc., sempre m'agradava intentar muntar o un sopar o un dinar amb 20, més de 20 no, empresaris i empresàries de... Solament ficava una condició, no volia economia especulativa, volia economia productiva. I poder xerrar amb calma de com veiem tot. I la formació professional sorgia moltes vegades, moltíssimes, totes. Jo diria que tots els dinars i sopars que he fet amb empresaris concrets ha sortit la formació professional. I jo els hi feia una pregunta. Quan sortia a la universitat, em costa trobar personal qualificat i buscàvem allò, però jo sempre acabava fent una pregunta, perquè habitualment no és un clitxé, és una realitat. La majoria d'empresàries i empresaris d'aquest país tenen una edat, els màxims responsables, que si tenen fills ja estan als 20 llargs. I jo sempre feia una pregunta quan sortia tot el tema. Qui de vostès, el seu fill o la seva filla, ha fet formació professional? I després de 2 hores de conversa de la importància, tothom es quedava així i no hi veies a ningú que aixecava el dit. I deia, és que parlem de la dignificació, de la necessitat que hi ha, de que de veritat és que necessiteu a les empreses, tal. Però comencem a vegades cadascú individualment. I amb el tema del gènere hi ha el mateix. Comencem individualment. Comencem col·lectivament com a societat, no ho deixem únicament a mans
de l'administració perquè ens equivoquem. Hi ha coses que van més enllà de l'administració. Estic absolutament d'acord amb el que deia el conseller Homrani. Voldria afegir-hi parell de coses. Primer, de biaixos de gènere ens en preocupen molts. Posaré 2 exemples. Ens preocupa el biaix de gènere a les facultats i ciències de l'educació a infantil, on és difícil trobar matriculats homes, i ens preocupa el biaix de gènere a cicles superiors industrials de formació professional on hi ha noies, però no moltes. Els dos són preocupants, els dos són preocupants. Perquè el biaix de gènere, diguem-ne, és un vas comunicant, en aquest sentit, diguem-ne, si en uns estudis predomina un gènere, com que la societat és paritària, en d'altres estudis en predomina l'altre, i això acaba tenint conseqüències negatives per a la societat. Negatives que el professorat d'educació infantil hi trobem poc homes i, per tant, el rol de l'home dedicat a la guarda i custòdia i a la cura afectiva de l'infant, els infants no el veuen, i això és, a l'hora de formar-los, un biaix complicat, i és el biaix que en certs llocs de la indústria no hi ha dones treballant. En un cas i en l'altre, i en tots els biaixos que hi ha en d'altres estudis, però en un cas i en l'altre, hi ha un element, que és el que deia el conseller Homrani, que és la societat. Però nosaltres, des del Departament d'Educació, podem col·laborar amb la societat a canviar-ho. No contra, evidentment, però tampoc sense la societat, però sí amb. I això què vol dir? Nosaltres tenim una feina d'orientació dels infants i els joves cap al seu desenvolupament personal i, per tant, cap a la seva tria de futur, que és una orientació que hi hem de posar aquesta falca. És a dir, el programa Coeduca't, que parla de coeducació, també va d'això, de l'equitat, de la igualtat de gènere, també va d'això. I podem fer també coses concretes i fem acció positiva, que en certs estudis industrials i tecnològics de formació professional, des de fa 2 anys, les noies tenen una rebaixa en la matrícula. És una acció positiva, diguem-ne, que en part és simbòlica, en alguns casos és evident, que en moltes famílies pagar més o menys, o molts nois i noies pagar més o menys és important, molt important, però jo crec que hem de sumar esforços nostres amb aquesta petició a la societat de que aquest biaix s'ha de fer. I un afegitó només, els estudis de la Cambra de Comerç de Barcelona sobre la sortida laboral de la formació professional diu justament que els nostres alumnes nois i noies dels graus superiors industrials i tecnològics són els que després tenen menys bretxa digital de gènere treballant. Que hi ha més bretxa digital de gènere en el treball dels titulats universitaris que bretxa digital de gènere en el treball dels titulars de formació professional superior. Fins i tot un estudi de Cambra de Comerç diu que en el camp industrial la bretxa digital s'ha decanta a favor de la dona pel que fa als titulars d'FP, que és un altre tòpic. Però aquesta és una feina de tots. Nosaltres, al Departament d'Educació, tenim una feina d'orientació i de formació que és evidentment important perquè aquest biaix de gènere es vagi solventant, insisteixo, de la mà de la societat, que tingui també els seus propis biaixos de gènere abandonats. Jo ho tinc molt clar. El que espero és que moltes coses que hem parlat ara mateix amb el conseller Bargalló s'expliquin d'una forma que arribi a tothom. Perquè a vegades no som conscients quan estem molt ficats, i per això he intentat utilitzar molts símils, de que parlem d'una manera que estàs tan imbuït en l'àmbit que no s'entén. I el que necessitem és aquest element de coneixença de la formació professional i de coneixença de forma transparent. La gent, subsistema de formació professional, no sap què és. Subsistema ocupacional continu reglat, no sap què és. Acreditació, unitat de competència, mòdul formatiu, mòdul professional, realització professional. I aquí necessitem aquest element que ens pot donar això des d'una perspectiva generalista i després aquells elements
que comparteixen la gent especialitzada en el sector, i serà aquest equilibri, suposo. Sí, és això, que doni a conèixer què es fa, que aporti opinions d'expertesa útils per a tothom, que sigui crític en allò que es faci de manera errònia o de manera insuficient, i que si alguna vegada encertem en alguna cosa, doncs també ens ho reconegui. Això últim al final, no com a cosa més important.